Comencem l'últim bloc, aquest, que és el d'impacte de les noves tecnologies i recerca STIC. Fa una presentació en Carles Folch, que és tècnic de la Direcció General de Desenvolupament Rural. Bon dia. Primer de tot, agrair al comitè organitzador d'aquest primer congrés del món de la Masia i especialment a l'Assumpta Serra per donar-me l'oportunitat i confiança de presentar aquesta comunicació i aprofito l'ocasió per felicitar-la per la seva feina al capdavant de l'equip que ha fet possible aquest primer congrés. En aquesta comunicació faré una aproximació de l'impacte de les TIC en les tecnologies de la informació i la comunicació en el món agrari. Deixin-me començar per aquesta definició de les TIC que poden trobar a la Wikipedia i que va fer el senyor Kofi Annan, secretari general de l'ONU, a la Cimera Mundial de la Societat de la Informació celebrada a Ginebra l'any 2003. Diu aquesta definició: les tecnologies de la informació i la comunicació no són cap panacea ni cap fórmula màgica, però poden millorar la vida de tots els habitants del planeta. Disposem d'eines per arribar als objectius de desenvolupament del mil·lenni, d'instruments que faran avançar la causa de la llibertat i la democràcia, i dels mitjans necessaris per propagar el coneixement i facilitar la comprensió mútua. Fa molts anys, un vermut molt conegut va fer molt popular per les seves imatges suggerents, gent a la piscina prenent el sol a qui se'ls oferia una copa. Segur que molts de vostès el recorden. En la narració de l'anunci es deia "donde estés i a l'hora que estés". Suposo que ho recorden, que és l'anunci del vermut del Martini, i la frase formava part de la narració de l'anunci, que per cert acabava amb un "invita a vivir". Fa uns quants anys, menys de 20 segur, i no sé si és de finals del 90 o principis de segle, l'Alfons Cornella, un visionari, divulgador i referent de l'impacte de les TIC a la societat, ha explicat moltes de les coses que provocarien a la nostra societat i va tornar a posar en circulació el lema de l'anunci. Ell parlava que els nous instruments de treball, el portàtil, el mòbil, ens estan fent treballar a la Martini, és a dir, donde estés i a l'hora que estés. I realment és així. Cada cop tenim més facilitats de treballar des de qualsevol lloc. En alguns àmbits no, en el tema agrari, el terròs, el terra és imprescindible, no? Però amb moltes feines les podem fer gràcies a les TICs i moltes vegades sense intervenció dels humans, totalment automatitzat, no? Un exemple que tenim ben palpable relacionat amb el tema de les TICs és de que a l'hora de demanar, per exemple, per entrar en un servei d'una aplicació informàtica, podem gestionar nosaltres mateixos el servei d'accés, no? I ho podem fer des de qualsevol lloc i a qualsevol hora. Podem fer una reclamació, podem demanar un ajut a l'administració, podem tramitar la DUN des de qualsevol lloc on tinguem l'ordinador i a qualsevol hora, sempre lògicament que estiguem en el termini en el cas d'un ajut. Aquest és un dels exemples de les possibilitats de les TIC. Les TIC serveixen per recollir dades, moltes dades, gestionar-les i donar un servei. Voldria apuntar l'impacte de les TIC en el món agrari en tres àmbits genèrics: en el de la producció, el de la comercialització i en el camp de les persones. Conceptes com agricultura de precisió, sostenibilitat, reducció de costos són més fàcils d'aplicar tenint les TIC al nostre costat. Per cert, no oblidem que les TIC són eines. Els mitjans de producció del sector agrari
tenen una característica diferent a d'altres sectors. Són vius i la seva producció està afectada pel medi, que vol dir el sol, el clima i l'aigua principalment. En el cas dels arbres fruiters, necessitem quasi bé una gestió personalitzada diferent segons on ens trobem. Una plantació de fruiters té unes necessitats de producció diferent si estem parlant del préssec de l'Ordal o de les noves plantacions de préssec de Torres de Segre. Com podem utilitzar les TICs en aquests casos? Podem intervenir en el rec, podem intervenir també en la protecció de plagues, podem intervenir en la fertilització, com abans ens ha anomenat en Francesc Domingo. Per mitjà de sensors, el sol, podem preveure l'evolució de les necessitats hídriques de la planta, vetllant per la bona maduració del fruit, les dades dels sensors, juntament amb les dades agroclimàtiques recollides al llarg del temps i amb les dades de sucres, àcids i duresa del fruit que anem recollint durant la campanya, ens aniran indicant la data òptima de la recol·lecció. Amb la prevenció de plagues i malalties, ja hi ha models de predicció d'afectació a partir de dades agroclimàtiques, del nombre de captures i de les corbes de vol que ens indiquen en quin moment hem d'actuar per tenir el més gran efecte sobre la plaga o malaltia amb el menor impacte sobre el medi. Aquestes pràctiques repercuteixen directament en els costos de l'explotació. Rebaixar costos augmenta el rendiment i fa viable l'explotació agrària. De l'agricultura de precisió, que he anomenat abans, i de com s'usen les TICs, suposo que l'Emilio Gil en parlarà seguidament. Conceptes com la traçabilitat, la venda online, qualitat del producte, amb les TIC són més fàcils de treballar i aquest ja entraríem en el camp de la comercialització. La traçabilitat és un concepte molt important. És un sistema de control que serveix per garantir la seguretat alimentària des del punt de vista sanitari, no des del punt de vista de garantir el subministre dels aliments, el que abans s'ha comentat de la sobirania alimentària. Amb la traçabilitat es pot garantir i es garanteix l'origen del que mengem i quin ha estat el procés de producció. I això és tan senzill com deixar rastre del que es fa amb els productes durant tot el procés de producció. Des del camp, amb el quadern d'explotació, fins a la taula, passant per la indústria agroalimentària i el seu sistema d'anàlisi de perills i punts de control crític. És el concepte del farm to fork. Amb les TIC, les empreses, grans i petites, poden arribar a controlar el seu estoc de producció a l'instant. Poden saber quant de producte tenen a la venda, a quin lloc i quina és la data de caducitat d'aquella venda. Un producte caducat, amb data d'un consum anterior a la data actual, no passa per caixa, queda retingut i això dona molta tranquil·litat tant al venedor, que no redueix el marge d'error, com al consumidor, de que està segur que no li vendran una cosa que no toca. La traçabilitat no només afecta les grans cadenes de distribució, sinó que també és utilitzat per la venda online. Un camp, aquesta de la venda online, que obre als productors de poder vendre la seva producció directament als consumidors, malgrat tenir una mida petita de negoci. No és fàcil, eh? És complicat aquest sistema de venda. Cal tenir en compte i molt present les fases per les que passa el consumidor en un procés de compra online. Això ho explica molt bé la Bernadette Ferriol, que té una botiga online, precisament que és aquesta, Digues Blat. Les fases que ella estableix o descriu en un procés de venda online que s'han de tenir en compte seria que la primera és la descoberta, ens arriba doncs una notícia o l'impacte d'un anunci d'algun producte i ens interessem per ell, ens crida l'atenció. Mostrem interès, volem saber més coses,
I arribem en el punt de l'experiència, el tercer punt, que el volem provar i comprem aquell producte, no? Aquesta experiència ens resulta positiva i agradable i llavors podem arribar a comprar aquest producte amb una certa regularitat i arribem a l'estadi de la fidelització per després ja passar a la prescripció, que és quan ja recomanem el producte que ens estan venent en aquesta botiga. Del tema de productes de proximitat ens en parlarà, no sé si està a la sala, qui ens parlarà de la Diputació? Sí? En Guillem Miralles. I per últim, l'últim apartat, que seria el de, que volia, res, dos pinzellades, és el tema de formació, de la relació entre les persones, les xarxes socials, el big data, que tot això propicia en les TIC, i és que és un fet de que ajuden a millorar la vida de les persones i en trobem exemples per tot el món, no? El cas dels mòbils com una eina de pagament a països com Àfrica, que el fan servir per aquestes coses, no? per transferir diners d'un lloc a un altre. A més, també faciliten l'accés a serveis, com és el cas dels establiments de turisme rural o el de la formació a distància. Les TICs influeixen en el canvi d'esquema de formació tradicional, això d'anar a classe presencial i en el cas del món rural a fer desplaçaments a hores intempestives, no? Moltes vegades a les 8, a les 9, a les 10 de la nit, molta gent és el que fins fa poc havia de fer en segons quins casos, no? Amb les TIC això s'ha canviat radicalment, tenim al nostre abast una quantitat ingent de formació accessible des de qualsevol lloc on siguem i formació de qualitat, de molta qualitat, creada per universitats de primera línia i en molts casos d'accés lliure. A Catalunya, des de fa anys, el Departament d'Agricultura va començar a impartir formació agrària a distància i gràcies a les TIC cada cop hi ha més cursos d'aquest tipus. Aquests cursos són accessibles des de la plataforma RuralCat, que ha estat qui ha propiciat aquesta evolució del presencial al virtual. RuralCat és un bon exemple i en Josep Maria Masses ens ho explicarà tot seguit. Finalment, indicar que les TIC possibiliten teixir unes xarxes de contactes que sense elles serien impossibles. Aquests contactes poden ajudar a moltes coses, a compartir coneixements, a compartir informació, a compartir interessos, a compartir infraestructures, com és el cas de WifiNet, creada per usuaris per accedir a la banda ampla de connexió a internet. Aquest tema ens en parlarà també en Roger. El món rural poden ajudar a acostar interessos entre el camp i la ciutat, les xarxes socials, vull dir. Per acabar, dir que veurem créixer en el món agrari tot el relacionat amb les xarxes socials. Tant les grans marques com els petits productors tenen molt terreny a experimentar i explorar. Amb les xarxes socials es pot tenir un contacte molt directe amb bona part dels clients per part d'atraure'ls i fidelitzar-los. També el Big Data és un altre camp immens a explorar per poder gestionar la quantitat de dades que es generen i que ben gestionades ens poden facilitar la presa de decisions. I a mode de conclusió, i extraient una mica de la definició que va fer el Kofi Annan amb la que he començat, podríem dir que les TIC no són una fórmula màgica, són eines, milloren la vida de tots els habitants del planeta, o almenys ho poden fer, i ajuden al desenvolupament i a propagar el coneixement. Fins aquí, moltes gràcies. Bona tarda. En primer lloc, volia agrair al Congrés el fet d'haver-nos donat l'oportunitat de presentar el portal RuralCat.
Llavors, aquesta comunicació que vam presentar la vam realitzar entre en Jaume Sió i jo. El Jaume no ha pogut estar present, llavors la faig jo únicament. La comunicació vol donar una vista de quin és l'estat actual del portal RuralCat i la seva presència en el territori, en certa manera per lligar-nos dintre el que seria el propi títol del congrés. El portal va néixer l'any 2002, us voldria donar unes quantes idees ara i després ja anem, passarem la presentació així una miqueta ràpida. L'any 2002 i de forma continuada, 24 hores i 7 dies a la setmana, el portal ha estat obert des d'aquella data i és un portal que està orientat a, bàsicament, als professionals del sector agrari, agroalimentari i del món rural. La seva finalitat és donar el servei a aquests professionals del territori utilitzant les TICs. L'any 2014, o sigui, l'any passat, va passar un fet que, en certa manera, malgrat que ja portava molts anys funcionant el portal RuralCat, va sortir un decret de temes de lo que seria formació, innovació, i llavors, en certa manera, ens va convalidar tot el que seria el portal RuralCat en el sentit que va, en un dels seus articles, diu que és l'eina bàsica per a la transmissió del coneixement per part del departament. Altra fita important va ser fa 5 anys que vam fer un trasbassament de tot el que era el portal, que estava en una plataforma propietària i que estaven bastant lligats, vam passar-ho tot a codi lliure i llavors aquí en certa manera ens va permetre evolucionar molt més i poder fer una sèrie d'activitats i una sèrie d'informacions molt més útils i àgils que no com estàvem abans, que estaven una mica lligats en funció de la plataforma aquella. El portal es sustenta en una plataforma que es diu LifeRide, tot el que és la part grossa del portal i la part de formació la donem en la plataforma Moodle. I llavors a partir d'aquí són aquest esquema conjunt que és la manera tecnològica de l'arquitectura del que seria el propi portal. Aquí més o menys resumit és el que us he comentat. En certa manera és apropar les tecnologies al món rural i facilitar l'accés dels professionals del territori aspectes com són la formació, la informació, els serveis tecnològics. El portal actualment estem amb 27.000 usuaris registrats, del qual un 72% pertanyen o estan vinculats a temes agraris, agroalimentaris o del món rural. El portal es nodreix d'informacions, ja sigui de les pròpies jornades que fa la pròpia subdirecció en el tema el que seria el pla de transferència tecnològica, altres participacions, la formació a la distància. És un compacte d'informacions que van aglutinant coneixement que es vehicula a través del propi portal. Últimament hem vist també que el portal se'ns estava fent gran i el fet de tan gran trobaven que era difícil trobar determinades informacions. Vam optar llavors, dintre del que són els quatre pilars que articulen el portal, vam crear les oficines virtuals. Aquestes oficines virtuals temàtiques són els quatre pilars projectats en un tema concret. Aquest matí, quan he vist el Francesc Domingo que feia la seva exposició dintre els marges, he vist que sortia l'oficina virtual de fertilització, és una de les oficines que estan dintre del propi portal RuralCat. Com us deia, el portal se sustenta en els quatre pilars, que són informació, formació, serveis tecnològics i comunitat. I hem fet, a modo de zunxo, hem fet aquest el que seien les oficines virtuals, que llavors toquen una miqueta de cada aspecte en una temàtica en concreta. Si passem al tema del que seria l'apartat d'informació, en l'apartat d'informació aquí donem el màxim possible, facilitem una informació en tot de l'àmbit agrari i agroalimentari amb quasi bé dos notícies diàries al llarg de tot l'any i tres o quatre agendes també al llarg de tot l'any. Tot el que es va generant dintre del que són aquests àmbits intentem projectar-lo a través del portal en l'apartat del que seria d'informació. Aquí concretament el Premi PITA que va sortir fa 4 dies. També moltes de les coses quan estava escoltant les xerrades d'aquest matí veia que hi havia temes que molts del que han fet aquí exposicions com era que parlaven de Salgot, que parlaven de temes de vinyes antigues,
m'ha recordat doncs, bueno, doncs molts dels participants que han participat en el Premi PITA, ja sigui Domenys, Torres, Salgot, tots aquests han estat persones que han participat en, al llarg dels anys del Premi PITA i que també aquí ho projectem en Ruralcat, tot el que serien les candidatures presentades que serveixin com a model per a possible gent que tingui no sé, una inquietud per poder tirar endavant un determinat projecte. Com dèiem, doncs les diferents agendes es van posant cada dia. Aquí tenim la del Congrés del Món de la Masia. O sigui que són temes que és una cosa que anem posant cada dia, vam incorporant les diferents agendes. Un altre apartat també que té bastant interès, que seria l'informar de casos d'èxit, com podia ser les diferents entrevistes que anem posant al portal, perquè llavors pues, també que siguin models per a determinades persones que vulguin incorporar-se a una determinada activitat, llavors pues, això els pot servir i saber, pues, és un tema que està força valorat al portal. La gent li agrada, quan poses una entrevista nova, veus que les entrades fan la curva que interessa. Altres potser no molt, però en general pues, les entrevistes tenen bastanta acceptació. Després, també dintre d'aquí, dintre del que sigui informació, pues, des de Ruralcat també es facilita pues, una biblioteca tècnica, que per cert estem acabant ara un cercador, us dono aquí en certa manera a veure si ho podem fer, i aquí pues, tindríem totes les ponències que es puguin cercar i tota la documentació que hi ha dintre de la base de dades del portal, que ja hem estat indexant més de 4.000 o 5.000 documents. En el moment que estigui tot això ja serà pues, un amb el cercador. Estaven fent les proves que cerqués bé, en una paraula, però i sembla que serà un tema que ho donarem a sortir aquest any i tenim un compromís de fer-ho durant aquest any. Pues, no sé, com per exemple el dossier tècnic. El dossier tècnic, i aquí hi ha gent que ha participat en el dossier tècnic, molts dels que esteu aquí. Bueno, pues, ja és una publicació que ja ara fa 10 anys que va sortir. Pues té el seu apartat a Ruralcat, ja portem 75 números i hem participat pues, des de 300 i pico, ara hem fet un índex, perquè era, ja es començava a ser-se tan gros que ara fem un índex per autors i per temes, que ja us ho facilitarem a tots els autors perquè tingueu allí una publicació en la que està allí, clarament us podeu mirar a veure on està la vostra participació. Després, el segon pilar que tenim és el tema de la formació. La formació, com veia dit el Carles abans, va ser pionera en aquest sentit, que van el que seria el programa FAT de formació agrària a distància, i aquí pues, és un tema que és dels casos de més èxit dintre del portal. Tenim 25 cursos amb 100 i pico aules, 140 aules que em sembla que van fer, o sigui que és una cosa, i 2.000 i pico, 3.000 alumnes anuals, o sigui que és un tema que té molt interès dintre del que és el portal. Aquí està, 140 aules, 3.000 i pico alumnes. Un altre apartat també important seria el tema de les jornades del PAT. Aquest any 2014 passat es van fer pues, 574 jornades amb la ponència associada, o sigui, pues, tot això, tot aquest material i tot aquest coneixement que es genera aquí i allà, pues el facilitem o el donem, tenim a l'abast dels diferents professionals i la gent que del territori que pugui consultar-ho. A nivell d'eines i serveis, també el portal pues, té un important paquet, que seria el tema d'informació agrometeorològica. Va ser un dels que vam millorar, de les primeres coses que vam millorar en el moment que vam fer la migració, i llavors pues, tenim un apartat d'agrometeorologia pues, bastant interessant, que donen bastant servei als possibles pagesos en general que puguin, o universitats, perquè contínuament estan també tenint contactes amb diferents universitats que ens comenten aquest algoritme. Tal. O sigui, que són temes que genera també, pues, fa bullir l'olla entorn a aquest tema i amb coneixement, una paraula. Hi ha models agrometeorològics o eines de recomanació. Aquests són uns serveis que es donen gratuïts des del portal. Llavors pues, hi ha alguns que estan en la part oberta i altres que són en la part privada del portal, que llavors pues, no sé, només cal donar-se d'alta. Totes aquestes dades agrometeorològiques estan lligades a un conveni que tenim amb el Servei Meteorològic de Catalunya, i llavors pues, tenim les 100 i pico estacions amb molts paràmetres i bueno, es donen dades horàries, diàries i mensuals. En l'apartat de models agrometeorològics van també modelitzar una sèrie de malalties,
I llavors, doncs, bueno, que totes van lligades als paràmetres de temperatura, precipitació, llavors, si es donen les condicions, doncs, llavors, doncs, tu pots mirar si les teves, la teva plantació, doncs, està dintre dels marges de, o no de lo que seria una malaltia de la que sigui. Tot això són sis coses que es poden fer servir dintre del portal. Les eines de rec, també tant en agricultura com en jardineria, doncs són dues eines que ja tenen, doncs, força gent, ja tenen en la de jardineria, la d'agricultura té 1.000 i pico, després ja veurem la xifra exacta, usuaris registrats que reben les seves recomanacions, i la de rec en jardineria una mica menys, però després tot limitada al tema de jardins. Se'ls envia SMS i correus electrònics amb les diferents recomanacions. Veus, aquí el 2014, pues, els usuaris de l'eina d'agricultura, pues, eren 1.166 i el de jardineria, pues, són 133. O sigui, genera gran quantitat de recomanacions que s'envien per SMS o per mail. Després també un altre servei que ofereix des de Ruralcat és el tema de les subcomunitats. Les subcomunitats és un espai privat que posem a disposició d'algun grup que vulgui fer algun tipus de feina en, com un treball col·laboratiu, només ho han de demanar, i és un sistema bastant senzill que té una biblioteca, agenda, fòrum, ampliable a altres temes com podria ser notícies, wiki o notificacions, però bueno, tot el que la persona, el grup que això, actualment tenim 18, pues no sé, potser per elaborar un determinat document, pues gens de la facultat, del departament, s'ajunten, pues, i van posant-se documents, i és com un núvol, podríem dir. Podríem treballar així, en treball col·laboratiu. És el més senzillet que van fer, o sigui, no és un tema que dius és complicat, no van fer la cosa senzilla, i es pot complicar més en funció de la demanda. I després, per últim, el que seria la part aquesta de les oficines virtuals, que és el que seria el portal, en tot reduït a un tema en concret. N'hi ha aquestes sis, tenim dos en marxa més, una que seria del pla estratègic, que he parlat aquest matí, un dels ponents del PRITAC, i també estem treballant ara en l'oficina virtual de sanitat vegetal. Això també seran les dues que posarem en marxa aviat. Aquest és un exemple de fertilització. I després també, com abans comentava en Carles, doncs tot ho vehiculem a través de les xarxes socials, tant de Twitter com de Facebook. Les dues les tenim aquí, doncs totes les notícies, tot el que va sortint les anem tuitejant i fent el Facebook, posant aquí. Bé, bueno, tenim, no sé, tenim 3.000 i pico seguidors i 3.200 seguidors en l'altre era 4.300 a Twitter, o sigui que ja es projecta bastant, qualsevol notícia que posem es projecta ràpidament per les xarxes. Aquest és un espai que vam crear a Ruralcat l'any passat, que es diu Ruralnet, i vol ser com un punt de trobada dintre dels professionals dintre de Ruralcat. Pot ser membres o activitat. És un tema que jo quasi us convido quasi més que si us doneu una volta per Ruralcat i mireu aquest espai, perquè com té el seu manual, quasi és millor que ho mireu per allà. Bàsicament hi ha dues coses importants. Una seria, per estar en contacte, oferir-te dintre de Ruralcat a tota la gent que està dintre de Ruralcat, que poden fer, que tu pots posar allà a la teva web si tens, o què serveixes, o què fas, quina activitat fas, però la pots oferir a tots els membres del portal. També tens la geolocalització de la teva empresa, el qual és interessant. I una cosa que no he posat aquí, però que és quasi la més important, és que si tu tens una pàgina web, aquesta pàgina web, per fet d'estar dintre de Ruralcat, ja està col·locada dintre del cercador Google com a Ruralcat. O sigui, en el qual no és que tu, com jo, que us poso Josep Maria Mas, ja sortiria, no sé, en la pàgina 300 milions, però si el millor piso per aquí, pues llavors ja estaria ubicat, pues no sé, dintre del que aprofitaria el Ruralcat, que te col·loca en el cercador SEO, pues en la part més alta de la banda aquesta. Pel que fa a la presència en el territori, aquí hem fet hem posat, per una banda, el cens d'explotacions agràries de l'any 2009, els usuaris de Ruralcat del 2014, i bàsicament he posat quatre notes aquí perquè es veiés. Bàsicament hi ha casos curiosos, com l'Alta Ribagorça, que hi ha més usuaris que explotacions. Després el Vall d'Obreat té una xifra també molt important dels usuaris, potser també perquè està a l'escola d'agricultura,
també podia ser que influeixen bastant. El cas de Barcelona és un cas rar, bueno, com sempre, no? Barcelona, la gran població, per lo que hi ha, pues aquí entra tothom, no? Però, bueno, però no és més lligat al tema d'explotacions agràries. I després, pues, com es veu, pues, sí, el cas de lo que seria les comarques més agrícoles, d'educació més agrícola de Catalunya, com seria el Segrià o la Noguera i el Vallès, bueno, pues, aquestes sí que tenen una forta representació dintre del que seria en el territori els usuaris respecte a lo que serien explotacions. Aquí és la gràfica a nivell d'usuaris de RuralCat. Ho hem posat de 250 a 250. I aquesta seria l'explotació del que seria del cens agrari del 2009. Bueno, com a conclusió, pues, en certa manera, pues, RuralCat està present a tot el territori català. Major o menor presència en àrees de major vocació agrària i agrícola. Major presència. Una gran presència a nivell de Barcelona, la seva conurbació, població, universitat, pagesos, pocs, però bueno, tot això fa. I després a les comarques de muntanya també té representació, o sigui, en certa manera està bastant equilibrat en tot el territori. I bueno, que intentem fer les coses el més senzilles possibles, no volem fer RuralCat eines complicades. Les eines que posem són bastant senzilletes, que no volem que la gent es compliqui la vida, perquè llavors tant se la complica ells com nosaltres. Quan hem intentat fer algun projecte complicat no ens ha sortit bé, perquè si vols una acció de lo mejor es enemigo de lo bueno, si vols fer un projecte molt tan complet, al final t'acabes bloquejant. Llavors les coses que tenim en el lloc de demà, mira, doncs no són senzilletes, doncs sí, però la prova és que tenen bastant d'èxit. I bueno, doncs bàsicament, doncs moltes gràcies, eh? Gràcies. I ara Emili Gil, sobre la situació de les petites i mitjanes explotacions. Sí, yo voy. Hola, buenas noches. Voy a ir muy rápido. Cuando me falte un minuto me avises y corto. Ya entiendo la hora y... Gracias por la invitación a estar aquí. Me han pedido que hable sobre la situación de la agricultura de precisión en las pequeñas y medianas explotaciones, cosa que no es fácil. No os voy a agobiar con muchos datos, con muy pocos datos. Gracias. Simplemente, y también disculpar al principio porque hay una mezcla de idiomas, ¿eh? Hay catalán, castellano e inglés, ya entenderéis por qué. Agricultura de precisión, todos sabemos lo que es y hay una definición de las múltiples que encontrar. Pues es utilizar sensores, utilizar GPS, aprovechar la variabilidad intraparcelaria y hacer las cosas de manera diferente. Simplemente un ejemplo, en lo que estamos trabajando nosotros. Somos capaces de configurar el mapa de vegetación en viña. Y a partir de ese mapa de vegetación, lógicamente, cuando hay menos vegetación, menos cantidad de fitosanitario, cuando hay más vegetación, más cantidad. Eso simplemente lo hemos conseguido, o simplemente, con sensores. Esto es un vídeo que ya no lo voy a poner, pero esto es una simulación a partir de datos del sensor LIDAR. Y a partir de ese sensor, mapa de vegetación, esto es Spiels, la viña de Spiels. Y somos capaces de aplicar más o menos donde hay. No es fácil. Por lo tanto, la agricultura de precisión tiene algunos requerimientos. Esa definición está bien, pero a mí me gusta más utilizar esta otra definición, que es hacer las cosas en el momento adecuado, en el lugar preciso y de forma correcta. Le decimos todo y no hemos dicho nada. Y eso sí que es fundamental. Desde mi punto de vista, no hace falta GPS, no hace falta sensores para hacer agricultura de precisión. Lo que sí hace falta es formación. La formación es fundamental. Y gestionar de forma adecuada los recursos, invertir, hacer una inversión racional. Y la formación lo he puesto en negrita porque es clave. Por tanto, esas dos imágenes que hay, está clarísimo cuál de ellas es agricultura de precisión y cuál no. Y estos que están sembrando patata en Canarias son mucho más precisos que este otro señor que está haciendo una aplicación terrible, sulfatando por encima de la acequia, por mucho que tenga buenas tecnologías. Y la formación es clave. Y por eso Europa ha apostado por la formación desde hace mucho tiempo. Y ligado con la agricultura de precisión y las nuevas tecnologías en la pequeña y mediana explotación, pues supongo que, entre otras cosas, estoy aquí porque casualmente, y estoy realmente contento,
Hace poco, hace cosa de medio año o así, Europa, a través de la Dirección General de Desarrollo Rural, puso en marcha una serie de grupos de trabajo, los EIP Focus Group, y uno de ellos es el dedicado a la agricultura de precisión, Precision Agriculture, y tuve la suerte de ser invitado a formar parte, sigo formando parte, de ese grupo de trabajo en Europa, que tiene unos cuantos objetivos, pero en general ha sido ver cuál es la situación de esa agricultura de precisión, ver cuáles eran los defectos, ver qué áreas o qué ámbitos había que mejorar, trabajar todo el tema del manejo de datos, porque somos capaces de generar muchos datos, pero luego igual no sabemos qué hacer con ellos. Dentro de las tareas que se definieron en la primera reunión de este grupo de trabajo está este, que además me tocó a mí, lo solicité, porque me sentía muy a gusto. Las estrategias para la agricultura de precisión en pequeñas y medianas explotaciones. ¿Y qué hicimos ahí en ese focus group? Que supongo que está a punto de publicarse ya el documento final. En este caso, en las estrategias de pequeñas y medianas explotaciones, la idea es esa. Es que las mezclas de idiomas, por razones evidentes. ¿Cómo podemos llegar al agricultor? Decía antes en la fila cero anterior en la universidad, somos capaces de investigar, pero después si no hacemos transferencias, si no llega al sector, posible realmente poco. ¿Cómo debemos hacer esto para difundir entre la pequeña y mediana explotación el interés de la agricultura precisión? Porque la respuesta siempre es la misma, eso no sirve, no es válido para mí, eso cuesta mucho dinero y no puedo sacarle la rentabilidad. ¿Cuáles son las necesidades de investigación y de inversión en el sector? ¿Y cuáles son las nuevas innovaciones en el proceso y los factores de error? ¿Qué hemos detectado en estos casos? Algunas ideas que han ido apareciendo. Primero, reducir los precios. Cuando nosotros empezamos a trabajar con sensores, el sensor valía 10 veces más de lo que vale ahora. Y ahora hay tecnologías muy baratas que se pueden utilizar. Reducir la complejidad. Y yo soy el primero que me pongo delante de algún elemento de estos y no sé ni cómo funciona. Al principio el agricultor, pues con mucha más razón. Tiene que ser simple. Estamos hablando del ISOBUS y del CANBUS, pero al final el sector agrario, eso lo conocen cuatro, contadamente. Y reducir la complejidad y la formación vuelve a aparecer por ella, volverá a aparecer. Aplicar paso a paso, es decir, no realizar una gran inversión de golpe, el pequeño productor que invierta poco a poco. Compartir servicios de la misma manera que se comparten máquinas, se comparten otras cosas. Y es la mejor manera de rentabilizar. Soluciones sencillas, simples, asequibles y robustas. Eso es fundamental para el sector agrario. Y otra vez el sistema de formación, porque Europa sigue insistiendo, porque es la clave la formación. Y esa robustez de los sistemas que tenemos. Un agricultor grande o pudiente puede hacer algunas cosas, pero los normales, las pequeñas explotaciones no pueden. Los puntos débiles con los que nos hemos encontrado, que hemos visto. Es necesario la investigación, pero relacionada con esa relación beneficio-coste. Y ahora todos hablamos mucho de la investigación, del I+D, pero lamentablemente, y también ha salido antes, pues los presupuestos en I+D, pues son los que son y nos tenemos que apoyar, y afortunadamente en la empresa privada, los que hacemos investigación. Dispositivos sencillos y el plug and play. No tiene sentido desarrollar cosas que el agricultor necesite 2 meses de aprendizaje. Tiene que ser llegar y funcionar. Y los hay en el mercado y hay que transmitirlos. Ese equilibrio razonable coste-beneficio. Todos tenemos un GPS en el bolsillo. Hay que saberle sacar la rentabilidad. No hace falta tener un tractor de autoguiado completamente. Sistemas simples de ayuda es lo que interesa. Que el usuario vea que esa inversión, pequeña, pero al fin y al cabo una inversión, es directamente aplicable y tiene resultados. Y a partir de esos datos de los sensores que os comentaba al principio, hemos desarrollado herramientas simples, baratas y robustas que el usuario realmente ve que puede ahorrar un 10, un 15, un 20% de producto fitosanitario con eso. Mejorando, entre otras cosas, la calidad de los productos alimenticios, como salía antes. ¿A qué conclusiones hemos llegado? Y que aparecerán en breve, estarán en la web del Focus Group en ese informe. ¿No? Esa interacción con los agricultores es fundamental para conseguir esa transferencia de la agricultura de precisión. La compatibilidad. No tiene sentido que un agricultor se tenga que comprar un equipo para controlar la abonadora y otro para controlar el pulverizador y otro para controlar la sembradora. Esa interconexión entre los elementos es fundamental y son clave.
concienciación, transferencia y formación. Mucha gente no es consciente de que pueden utilizar esas nuevas tecnologías, incluso en pequeñas y medianas explotaciones, que no está pensado solamente para los grandes terratenientes. Nuevamente, la formación y la sensibilización. No, y no me canso de hablar de formación, y aparece en la directiva de uso sostenible y aparece como obligatoria en las nuevas directrices europeas, porque es absolutamente la clave. Y ahí los asesores, los que están o los que estamos más en contacto con el sector, tenemos un trabajo fundamental de transferir, de formar. Acaba de dar una presentación sobre RuralCat, conozco perfectamente RuralCat, y es una herramienta interesante para llegar al sector. ¿Y cómo podemos gestionar todo eso? Quedan dos diapositivas nada más. Los operational groups. Hay que involucrar a todo. Y esa es la apuesta de Europa. Hay que crear esos grupos operacionales. ¿Y qué son? Grupos en los que estamos involucrados todos, desde la parte de la investigación, la industria, los sectores productores, los agricultores, digamos los agricultores avanzados y los agricultores que están a un primer nivel y otros agricultores. Y la creación de los operational groups es fundamental y es fundamental, entre otras cosas, para conseguir financiación, porque en Europa hay financiación y específicamente financiación para estos temas de puesta en marcha y de aplicación de la agricultura de precisión. Un par de ejemplos nada más y ya termino. Jaume Sió, que no ha podido venir en la presentación anterior, ya lo presentó en noviembre en Bruselas y ya hablaba de la importancia de la cooperación entre los diferentes sectores implicados a través de la creación de los grupos operacionales, de los operational groups. Y tenéis un detalle amplio en este informe que mi colega Pablo Zarco de la Universidad de Córdoba en colaboración con otros colegas acaban de publicar cuáles son las políticas en Europa respecto a la agricultura de precisión, y vais a ver que hay posibilidad, que hay ganas de financiación, pero hay que involucrar a todos los sectores. Insisto que la tecnología puede ser interesante, que es buena, pero que la formación es fundamental. Y para muestra, la última foto que voy a poner, vais a ver que la tecnología no es precisamente el último grito, pero que se pueden hacer las cosas bien, incluso con las más sencillas tecnologías. Nada más. Gracias. Guillem Miralles. Sobre la dinamització del territori a través de l'enfortiment del teixit empresarial. Surt a la presentació, vaig avançant perquè anem curts de temps. Gràcies, com tothom ha fet, a l'organització per convidar-nos. Realment, mirant el programa d'avui, doncs, la nostra presentació podria haver estat en altres blocs, en molts d'ells, compartint doncs, parts d'aquesta presentació i del contingut en els diferents blocs. Probablement ja veureu com és un àmbit de treball que incideix en diferents temàtiques, en aquest de les TIC, en el de les explotacions agràries catalanes del mas a l'empresa, també en la producció de proximitat, com s'ha dit, en les vinculacions amb el turisme, i a veure si surt la presentació. I si es copia a l'escriptori, no? I no. Repara. Ara. Vale. D'acord, no?
Merci. Doncs, bé, des del 2010 que estem des de la Diputació de Barcelona impulsant el programa Xarxa Productes de la Terra. En el seu moment, doncs, quan vam començar a treballar en aquest sector, vam començar amb un projecte pilot a l'any 2007 i era de les primeres vegades que des de l'àmbit de la promoció econòmica s'incidia en el treball en aquest sector, doncs, des del Departament d'Agricultura de la Generalitat, per suposat, des de feia molts anys ja es treballava en aquest sector i des de d'altres àmbits, però des de l'àmbit de promoció econòmica tant dels ajuntaments com dels consells comarcals, des d'aquest període de mitjans, doncs, el 2005, 2006, 2007, es començava a veure que era un sector que tenia potencialitats i que es podia treballar més enllà del que s'estava, doncs, el que s'estava treballant fins llavors. S'evidenciava que era un sector emergent, amb potencial de crear empreses i ocupació, i que podia ser un sector econòmic motor en territoris que, doncs, havien sofert, per exemple, una desindustrialització en el món tèxtil, i que més enllà de l'aportació al PIB podia ser vertebrador i motor. Tenia repercussions positives en entramat d'organitzacions que formen part de l'economia, més enllà del propi sector primari, per exemple, turisme, restauració, ja s'ha parlat aquí en alguna ponència en el matí, i permetia construir unes bases de desenvolupament econòmic més sòlides amb la idea de reduir dependències externes, sobretot en períodes de crisi. Llavors, el que vam fer per tal d'estructurar el projecte és considerar, sabeu que la Diputació de Barcelona, doncs, normalment treballa amb els ajuntaments donant-los assistència econòmica i tècnica. En aquest cas es va creure millor treballar amb els consells comarcals, també entitats locals, però d'un àmbit territorial més gran, perquè es considerava que aquest tipus d'empreses de productes alimentaris locals i de qualitat, que era on nosaltres volíem incidir, tenia més sentit treballar-ho des d'aquesta òptica territorial més ampliada que no pas al municipi. Vam fer un projecte pilot on es van assajar diferents actuacions el 2007-2008 i l'any 2010 es decideix a impulsar la xarxa Productes de la Terra i s'impulsa des de l'àrea de desenvolupament econòmic de la Diputació, concretament des del Servei de Teixit Productiu i també, doncs, amb la participació de diferents gerències i àrees de la Diputació, com la Gerència de Turisme, la Gerència de Comerç, la Gerència d'Espais Naturals i la Gerència de Salut Pública i Consum. Amb tots aquests ens locals que veieu aquí, majoritàriament consells comarcals i també algun consorci de territoris que encara no són comarca, com el Lluçanès i el Moianès. Una de les primeres actuacions que ens vam marcar en el marc del projecte pilot és fer un cens de les empreses a les quals teníem intenció de dirigir-nos. Estem parlant de productes alimentaris locals i de qualitat, per tant, no hi havia un registre oficial. En aquell moment, doncs, s'estava també impulsant per part del Departament d'Agricultura el segell d'artesania alimentària, però el segell d'artesania alimentària només feia referència a empreses elaboradores i nosaltres també volíem tenir en compte les empreses productores i, per tant, havíem, en col·laboració amb els consells comarcals, de definir quantes empreses hi havia al territori i quines entraven a formar part del projecte. Entre uns registres i altres, i a través del boca a orella i d'haver també consensuat amb tots els ens locals, amb els tècnics, una definició d'aquest tipus d'empresa, atenent sobretot a dos factors com són l'arrelament territorial i la qualitat dels productes, al final ens va sortir un cens del 2008 de 766 empreses que ha anat evolucionant, que anem, doncs, actualitzant cada any amb la col·laboració dels ens locals i que actualment està a 1.047 empreses. Amb una distribució territorial, com podeu veure, amb els colors més marcats en verd, on hi ha més empreses, doncs, amb aquest verd intermig entre el 5 i el 10%, i amb el color verd més clar, on hi ha menys d'un 5%. També, doncs, darrerament, amb la col·laboració de diferents experts en el sector gastronòmic, doncs, vam decidir que destacaríem
uns quants productes, que nosaltres anirem productes singulars, per tal de promocionar-los sempre des del punt de vista de la promoció econòmica, d'arribar al consumidor, de fer-lo servir com a elements turístics, en els restaurants, destacar uns quants d'aquests productes que es produïen eren produïts per aquestes empreses del cens. Conjuntament amb la Fundació Miquel Agustí, que doncs, han intervingut avui en el primer bloc, la Fundació Alícia i dos experts del sector, el Ramon Sant Martí, que va treballar també el Departament de Comerç de la Generalitat, impulsant la gastroteca, i el gastrònom Pep Palau, vam definir aquests 55 productes singulars. També, des que hi ha la xarxa, vam impulsar un pla estratègic per tal de que totes les actuacions quedessin englobades amb diferents línies estratègiques. Hi ha 7 línies estratègiques, hi ha des del coneixement i estructuració del sector, l'optimització de la gestió empresarial, millora de la producció, promoció i millora de la comercialització, integració de les actuacions a nivell territorial. Des de la Diputació donem finançament cada any en aquests 12 ens locals perquè dissenyin el seu propi pla de treball. De mitjana són 30.000 euros de subvenció a cada ens local, realitzen el pla de treball i tractem de que hi hagi, que siguin plans de treball integrals que contemplin actuacions en tots els sectors. De totes aquelles empreses del cens, d'aquell miler, més o menys cada any la meitat participen en alguna acció de les que fem en el marc de la xarxa. Llavors, bueno, tenim doncs, tot aquest pla estratègic i cada any tenim indicadors de les empreses que han participat, com es pot veure aquí, en formació, assessorament, mercats, catàlegs, hi ha una tipologia d'actuacions molt, molt diversa, que ara doncs, no hi ha temps per explicar-les totes. Llavors també doncs, aquí doncs, des de la Gerència de Turisme es fan diferents activitats per tal de promocionar doncs, el producte a través de la participació de col·lectius de cuina, per exemple, ara mateix, s'està celebrant el Fòrum Gastronòmic a Corunya, també es va celebrar a Barcelona a l'octubre, hi ha una presència d'estands de la Diputació, hi ha col·lectius de cuina del Vallès Oriental, del Baix Llobregat i d'Osona Cuina, que estan allà a Corunya promocionant el producte local. Quan es va fer aquí a Barcelona doncs vam convidar 24 empreses a participar-hi. Pel que fa a comerç, doncs des de la Gerència de Comerç, per exemple, s'impulsen mercats, en aquest cas uns mercats itinerants del Maresme, de venda directa, i també, per exemple, doncs hi ha una presència quan es fa mercat de mercats, aquest esdeveniment doncs, que se celebra al costat de la Catedral de Barcelona. Pel que fa doncs, als companys de la Gerència de Salut Pública i Consum, doncs, ens ofereixen formació a les empreses en l'àmbit de seguretat alimentària, també s'ofereixen per fer inspecció sanitària en fires i mercats, és una inspecció que és més informativa perquè no té capacitat de sancionar res, però sí que ajuda a que es facin les coses bé en aquest àmbit. Llavors també, perquè vegueu algunes de les activitats que hem realitzat en el marc de la xarxa, organitzem algunes sessions d'intercanvi i aprenentatge. Doncs, l'objectiu és que es trobin tots els tècnics que formen part d'aquesta xarxa, coneguin les diferents experiències que s'estan realitzant a cada territori, la tipologia d'empreses que en formen part. Hem organitzat també dues jornades de networking empresarial, la segona doncs, amb un cert volum ja d'empreses participants, 178 empreses. Aquestes jornades, bueno, com sabeu, doncs, tracten de posar en contacte tant per una banda les empreses productores i elaboradores amb els distribuïdors, comercialitzadors, comerços de gourmet, restaurants, per tal doncs, de generar negoci, oportunitats de negoci. Hi havia en aquesta 73 empreses compradores participants i 105 empreses productores i elaboradores. Es van realitzar 1.280 entrevistes i a partir d'aquí es va realitzar una enquesta al cap de 4 mesos a les empreses participants i com a resultat tenim que es van realitzar 85 operacions de compra-venda, la qual cosa no està gens malament.
també doncs, en col·laboració amb diferents entitats, tant Fundació Lícia com l'IRTA, el centre de Monells, en aquest cas, diferents experts en xarxes socials, innovació empresarial, es fa un programa de formació en aquestes empreses. Estem parlant, no ho he dit, són empreses que en un 80% dels casos són de 1 a 5 treballadors. És una tipologia d'empresa molt petita que produeixen aquests aliments molts que tenen aquests segells de, o IGPs o DOPs o que produeixen varietats molt locals i molt concretes. No estem parlant de mitjanes i grans empreses. La participació del Fòrum Gastronòmic. La participació en el Fòrum Gastronòmic cal destacar que vam realitzar per primera vegada un directori d'empreses a partir de la informació del cens, posar públicament en un producte aquesta informació per tal de donar-la a diferents agents interessats i que es pugui generar també aquest coneixement i que es pugui traslladar i que pugui generar també oportunitats de negoci per a les empreses. Llavors, per acabar, el primer pla estratègic que vam fer era del 2010 al 2014. Aquest pla estratègic doncs, ara s'ha acabat, ha donat uns resultats que presentarem properament amb un comitè doncs, de representació política i la voluntat és realitzar un nou pla estratègic del 2015 al 2019 i realitzar-lo a nivell tècnic i que quan, doncs, després de les eleccions municipals d'aquest maig, s'incorpori al nou govern de la Diputació, es pugui presentar als nous responsables polítics perquè, si hi ha sort, doncs el tornin a validar. I com a reptes de la xarxa, segurament, bueno, això, aquests reptes estan definits entre tots els membres de la xarxa, els ens locals i les gerències de Diputació. Creiem que caldria incrementar la visibilitat de la xarxa, és una xarxa doncs, que ha treballat bastant intensament a nivell intern, però que probablement li falta coneixement per part del públic, per part de més enllà del que és el treball en les pròpies institucions i amb les empreses. I a vegades això les pròpies empreses ens ho reclamen. També, com tota xarxa, doncs, hi ha potencialitats el fet de treballar en xarxa, però a vegades doncs, no és fàcil treballar amb tantes institucions alhora, amb tants departaments d'una mateixa institució i sempre hi ha el repte de millorar aquesta coordinació interna. I entre tots també creiem que caldria avaluar millor l'impacte de les nostres actuacions en les empreses. Intentem fer-ho sempre que podem, però creiem que com a institució pública, doncs, sempre, i més en un àmbit com la promoció econòmica, sempre està bé saber doncs, aquest impacte de les nostres actuacions, no només quedar-nos en fer-les i no només avaluar l'impacte després de fer-les, sinó, com hem fet, per exemple, en el cas dels networkings, fer enquestes doncs, a 4 mesos després de la seva execució per saber quin resultat ha generat aquesta actuació. I àmbits que potser doncs, anem més avançats, com la qualitat del cens que fem i la capacitació del personal tècnic. I més o menys estaria. Bé, moltes gràcies. I ara ens queda el Roger en tema de l'experiència de la Fundació Gifi. Comencem. Són 10 minuts. Bueno, hem començat explicant-nos. Hem començat, la història que vinc a presentar és molt rural. Se'ns ve dir que, doncs, que això, no? Que ascensors, que traçabilitat, que
que, bueno, que si tenim un mòbil allà on el tinguem, doncs ja podem fer de tot, connectar-nos per subvencions, etc. I el 2000, doncs el pregès ja tenia portàtil, ja hi havia portals on fer la traçabilitat, i el que es trobava, i ell volia participar d'aquests portals, i el que es trobava, de fet ja la Unió Europea li començava a demanar, i el que es trobava doncs era que no tenia accés a la xarxa per poder transmetre aquestes dades. I d'aquí és on neix doncs l'experiència de Gifinet, concretament a GURB, i ràpidament s'expandeix per Osona, Lluçanès, etc. Una iniciativa doncs inspirada en el compartir, que ja ha sortit abans, per exemple, pel tema de l'agricultura de precisió. Aquí jo crec que presentem un marc, bueno, no el presentaré completament, però hem construït un marc de col·laboració molt sòlid que ha estat reconegut per la Unió Europea i que doncs, ens ho estan continuant apoyant. Us presentaré una mica què és Gifinet, el context i l'ecosistema que hem anat construint i els reptes que tenim de futur. Gifinet, comencem el 2003 com una xarxa d'aquestes de comunitats wifi. Això és concretament a GURB. El problema que us he explicat és real, en una granja amb vaques necessiten transmetre unes dades i no tenen connexió a internet. Sí que tenen connexió a internet a l'Ajuntament i diuen, doncs bé, si podeu trobar la solució de portar-les fins aquí, nosaltres us facilitem el transport de dades. I és aquí on es comença a buscar solucions i apareixen les tecnologies wifi, que en aquell moment doncs, començaven a ser accessibles econòmicament. L'experiència evoluciona, és no em soluciono el meu problema i ja està, sinó que me n'adono que els meus veïns també tenen el problema. L'alcalde té molt clar que no es soluciona el problema per una explotació concreta, sinó que la solució ha de ser inclusiva i replicable i escalable. I d'aquí és on comença a créixer tot. Molt important, fonamental, és que la diferència de la resta de xarxes wifi que nosaltres coneixem de comunitats, perquè això no és un operador, això és un pagès que tira endavant el seu projecte i li expliquen al seu veí com ho ha fet i l'ajuda a tornar-ho a fer, posen una llicència que deixen que manifestament la xarxa serà oberta per tothom que s'hi vulgui anar afegint. I la xarxa creix amb el que es coneix del concepte de comuns. És a dir, jo em connecto amb vostè, vostè es connectarà amb ell, per tant jo ja puc arribar a ell i ell es continuarà connectant. I no hi ha una ambició, diguéssim, de profit econòmic, més enllà doncs, del que... Just, aquí ara us explicaré que neix tot un ecosistema d'instal·ladors que veuen una oportunitat econòmica, també sortien economies molt locals, molt petites, si estic parlant d'autònoms que els afecta la crisi de la construcció, per exemple, electricistes, i que veuen aquí una oportunitat de reciclar-se. El 2007 creem una fundació per donar entitat jurídica. El 2007 es dona la casualitat, o un fet curiós, que la Generalitat de Catalunya dona el Premi Nacional de Telecomunicacions a Gifinet, i Gifinet no és res més que una xarxa construïda per gent. És a dir, no hi ha ningú en title o que pugui anar i recollir aquest premi. I llavors construïm amb la dotació, en part de la dotació econòmica, construïm la fundació per poder anar a recollir el premi, entre d'altres coses. És a través de la fundació, per exemple, que participem en diversos projectes europeus avui en dia. I una cosa molt important, el 2009 ja comencem a desplegar fibra, perquè la fibra és el que hem de tirar. Deixem-nos de wifi, deixem-nos de LTEs, deixem-nos de 5Gs i 25Gs. Necessitem fibra. Necessiteu, els productors necessiteu fibra. Actualment tenim uns 25.000 nodes, és cert que la majoria wifi, però estem apretant des de la fundació perquè això tiri cap a la fibra. Gifinet és gent, Gifinet són instal·lacions de fibra mirant de reduir al màxim el cost. El pagès ajuda, per exemple, contribuint-hi amb la maquinària. L'instal·lador del poble és el que nosaltres el formem per fer les fusions perquè les coses surtin barates i siguin possibles. No anem a demanar subvencions. I aquest és el mapa d'avui en dia, però la cosa va creixent. Sí?
El mapa, aquell era el mapa wifi, aquest és el mapa de fibra. Estem entrant i arribant a Barcelona, que és on arriben els grans proveïdors internacionals, els carriers de connexió, i nosaltres podem entregar un gigabit directe, un gigabit simètric d'anada i tornada a les granges. És el que entreguem. No estem aquí capant connexions per poder retejar preus. Si tu pots pagar 2.000 euros, doncs t'entregaré el complet, i tu que només em pots pagar 1.500, doncs te n'entrego la meitat. Nosaltres entreguem el que tenim. Una gràfica de creixement i una gràfica de trànsit. Això és molt tècnic, però estem movent per sobre el gigabit constant de trànsit. Per poder fer això vol dir que ja no són solucions amateurs. ¿Vale? Bueno, inversions, molt resumidament, estimem que actualment s'han gastat uns 6 milions d'euros amb la xarxa ja, i que es necessita uns 200.000 euros cada mes per mantenir-la operativa. I això és la gent que va contribuint. ¿Vale? Dades de l'IDESCAT, de l'Institut Català d'Estadística. Connectivitat 2014, accés ample de banda i accés a internet. Osona, la del mig, aquesta marcada, és l'única on la gent diu que té més ample de banda que no connexió a internet, perquè molta gent té connexió a Gifi, i és a través de Gifi que arriba a internet, i per exemple, i per tant ells diuen que tenen ample de banda, i som els únics que estem a nivells de la Unió Europea. La resta de comarques estem per avall. Sí? I un cas flagrant és el barcelonès, per exemple. És paradigmàtic. No és paradigmàtic, és paradigmàtic pel tipus de mentalitat que impera en el món de les operadores. Només van allà on poden, el retorn a la inversió és molt, molt alt. ¿Vale? Nosaltres estimem que sense Gifinet estaríem aquí. Si elaboréssim més, una de les crítiques que ens diuen que fan és que nosaltres traiem llocs de treball a les operadores. No, senyor. De fet, tenim dades que constaten que a través nostre la gent s'enganxa a les tecnologies i llavors necessiten més, i de vegades han de contractar serveis addicionals. Context i l'ecosistema. Hi ha tres pilars bàsics, essencials. La gent, les empreses, perquè seran els que donaran serveis professionals, perquè això ja és 25.000 nodes, ja no és una cosa d'avui t'ajudo tu i demà m'ajudes tu, tu a mi. Això ja és una cosa de que necessitem garanties de servei, perquè doncs, estem transmetent gigabits de dades. Són les que implementen les SLA, les garanties de servei. Administració pública, perquè estem parlant d'ocupar el territori, i necessitem l'administració pública perquè ordeni tot això. Identifiquem dos models econòmics, bàsicament, un que és el de propietat, que el que coneixem de tota la vida, no? La xarxa és meva i llavors escanyaré els que es vulguin connectar tant com puguin, a base de comercial, gent llesta que saben fins on pots pagar, i llavors et demanen allò i el 10% més, o de comuns. El model de comuns és el que nosaltres explotem. Podríem elaborar més, un és especulatiu, l'altre no. L'altre és on està el negoci. Bueno, un és escanyar la mamella i l'altre és competir i oferir serveis, perquè en el nostre model tots els operadors concorren sobre la mateixa infraestructura, i per tant el que han de fer és guanyar-se el client a base de bons tractes. Això és el cost of ownership a 12 anys. És el que acabaríem pagant si anéssim amb Telefònica o Movistar, 10.000 euros per tenir fibra. Orange a França, uns 6.000, i amb el model Gifinet encara estem per sota d'Orange, 6.000. Vol dir que som sostenibles. Reptes, tot això, la governança i la sostenibilitat. Si no construïm un model sostenible, tururut. Vale? I no és sostenibilitat dependre de subvencions constantment, com fan altres programes que hem vist per aquí que connecten pagesos. Vale? Ens diuen que això no és possible, no? Perquè la tecnologia és molt complicada i han de ser els operadors, una gent molt especialitzada que han de fer aquestes coses. Nosaltres ens ho fem, m'excediré un minut, veig, però no més. Volem gestionar un bé que està en comuns. La teoria del comuns ha estat desenvolupada per un Nobel Prize, un premi Nobel, sí? I perdoneu que aquí canvio anglès perquè estava reciclant transparències.
Això és dic, el flagel contra un article que s'havia fet molt famós en l'acadèmia i que era per justificar la privatització de tot, que era el tragedy of the commons, la tragèdia dels comuns. Tothom porta les vaques a pasturar al prat públic i el prat s'acaba exaurint. Per tant, el que s'ha de fer és privatitzar el prat. No, senyors. Aquesta senyora analitza casos d'èxit i segurament si encara fos viva analitzaria Gifinet com a un cas d'èxit que demostrem que això no és així. Ella va descriure una sèrie de principis que un cop hem vist a Gifinet, fem un mapeig d'aquests principis i diem, ostres, sense conèixer els seus treballs teòrics, si ho estem fent pràcticament tot. Vale? Bueno, això només és un exemple d'eines que hem posat per orquestrar tot això i és el sistema de gestió de conflictes, per exemple. És obvi que en un espai públic hi haurà col·lisions i aquí ho tenim. Pam, pam, pam. He posat aquest perquè és el més fàcil d'entendre. Tenim tot un sistema de com es mou el flux monetari dins de la xarxa, també, perquè hem parlat de 200.000 euros cada mes que s'hi van posant per aquí dins. Cloenda. Benefici de les xarxes respecte a les xarxes propietàries. Pugem velocitats, pugem resultats i baixem costos. Som lliures, oberts i neutrals, per tant, tothom s'ho pot fer arribar allà on vulgui, només hem de buscar el node més proper a nosaltres. Sempre mantindrem la propietat del tros que despleguem nosaltres i us podria començar a explicar moltes més avantatges de tot això, però això, si voleu, ja ho deixarem per després. I moltes gràcies i perdoneu d'aquest minut excés.